Gonzalo Anaya i Santos. Naix a Burgos a l'any 1914. Al 1933 és ja mestre nacional. Se llicencia en Filosofia i Lletres per la Universitat de Madrid el 1943. Se dedica a donar classes de batxillerat com a professor d'ensenyança privada en Almadén i Burgos fins l'any 1953, any que guanya la càtedra de Filosofia de Magisteri de Santiago de Compostela. El 1954 és anomenat catedràtic de Filosofia en l'Institut Rosalía de Castro, de la mateixa ciutat. El 1969 se doctora en Filosofia a la Universitat de Madrid i després d'ensenyar en Galícia durant 20 anys se trasllada a l'Escola de Magisteri de Valencia. Y cómo hacer que ese mundo tenga una relevancia científica. Ya sé que es muy difícil, porque lo más fácil es el libro. ¿Qué es el libro? Esto, pues mira, vamos a hacer esto, vamos a aprender esto, vamos a hablar de esto, vamos a terminar de esto. En vez de ver de qué manera toda esa riqueza que está ahí en torno, porque además no es una cosa, el tipo está 6 horas en la escuela. Generalmente, no quiero asustar, algunos maestros ya sé que no, pero generalmente defendiéndose del maestro, 6 horas. En cambio, entregado totalmente 18 horas fuera de la escuela, entregado apasionadamente al mundo que nos rodea. Ahora buscan pájaros, ahora van a pelear no sé qué, ahora buscan a sus amigos, y eso es vida para ellos. ¿Por qué no hacerlo? Vamos a que todo eso quede integrado en los programas escolares. Ya sé que es muy difícil, porque entre otras cosas, la pedagogía es justamente el guía de esta doctrina. La pedagogía. Jo vaig conèixer a Gonzalo Anaya en l'Escola de Magisteri. Recorde que va ser una imatge molt impressionant perquè allí també m'acostumas a tindre professors en xaqueta i així en una planta molt, no sé, molt, no sé si dir autoritària perquè donaven una mala impressió. I va ser curiós quan Gonzalo va aparèixer per allí perquè portava una xaqueta de pana i una boina i a tots ens va cridar molt l'atenció que apareguera de pronte així un professor que per lo menos en la pinta semblava que era diferent. I sí que de veres va resultar que era un professor totalment diferent. Bueno, em sembla que haveu triat a una persona molt poc objectiva per a parlar-vos de Gonzalo Anaya. Jo sóc un forofo de l'Anaya, però em sembla també que sóc un dels elements d'un ampli col·lectiu de mestres valencians que som de forofos de les predicacions i de l'exemple de l'Anaya. A mi m'agradaria destacar la importància de l'Anaya a nivell de l'escola valenciana, en el sentit que durant pràcticament 8, 9 o 10 anys ha estat un model constant, no solament en la teoria, sinó en la pràctica concreta, és a dir, estant al costat nostre, al costat dels pares i al costat dels xiquets, allà on ha estat quidrat. És un home que ha vingut sense ningun tipus de condicionaments. Em sembla que és un model importantíssim, que continua estant un model importantíssim per als mestres valencians i que en el marc aquest de l'escola d'estiu és un personatge insubstituïble. Ell no te diu, fes això, sinó, tu què vols fer? I t'ajuda a fer-ho. Això és molt important perquè, a diferència de donar dogmes o missatges per a complir o programes fets, el que vol és que cadascú elabori el seu programa i ell el que fa és ajudar-te. Jo he après d'ell algo fonamental, que és respectar a l'altre. Respectar-lo molt, escoltar-lo i fer que visca ell, no el que està davant, que visca ell i ajudar-le que visca. Aquest respecte a l'altre és difícil de trobar perquè tots estem a vegades molt predispostos a dir a què és el que té que fer. Això en Gonçal és difícil trobar-ho. Gonçal t'ajudarà, que tu ho facis i te respectarà. Penso que és per ahir com podria entendre's molt del que Gonçal desperta en la gent.